Senyores, senyors, molt bona nit i benvinguts a la 14a edició del concert de música al cinema. La banda de música Ciutat de Benicarló els oferirà 10 temes, tal com tenen reflectit en els programes demà, seleccionats pel nostre director, Pablo Anglès, la majoria d'ells de grans compositors i guardonats musicalment en diversos events cinematogràfics. La presentació correrà a càrrec dels components de l'Escola de Teatre Diàbolus, i el control audiovisual serà responsabilitat de José Luis Guzmán. Les obres que sentiran són Beetlejuice, de Danny Elfman, Excalibur, de diferents autors, Super Mario Bros, de Koji Kondo, Interestelar, de Hans Zimmer, Moana, de diferents autors, Dragon Ball, de Naoki Sato, Cats, d'Andreu Joel Weber, Encanto, de Lin-Manuel Miranda, El Gran Showman, de Benjamin Pasek i Justin Paul, i Gris, de Jim Jacobs i Warren Cassi. Moltes gràcies i donem l'entrada al nostre director, Pablo Anglès Galindo. Senyores i senyors, i benvinguts al concert de la música al cinema, interpretada per l'associació musical Ciutat de Benicarló i dirigida per el gran director Pablo Anglès. Un fort aplaudiment! I per si no us havíeu enterat abans, les introduccions vindran fetes per l'Escola de Teatre Diàbolus. Achus! Thank you.
Thank you.
Tota la paret? I mira, encara no m'has arreglat la tuberia. Si ho arribo a saber, me quedo en el Bowser este, eh? Va, no t'enfades i pren una monedeta. I demà la tuberia la tens arreglar. T'ho prometo. Vale, va. Super! Mario Bros! Thank you.
Soft.
Thank you.
Thank you.
Però què feu? Què esteu encantats o què? Vinga! Thank you.
Què esteu fent? Anem a representar l'última peça? Es diu gris. Tot és gris. Però sabeu que no es diu gris pel color gris, veritat? Ah, no? No, és gris, brillantina en anglès. Oh, anglès, com el nostre director, parla anglès. Sí, a mi m'encanta gris. M'encisaria ser com Olivia Newton-John. Música, maestro! I'm losing control, 'cause if I was you, I'd be flying. It's electrifying! You better shape up, 'cause I need a man. I'm out on instead of you. Thank you.
col·laboració meravellosa de la nostra banda i dels presentadors de Diabolus, anem a cridar-lo a cadascú d'ells per fer-los un xicotet obsequi. Per això demanem la presència de la nostra musa de la música, Cristina Fresquet, i de la nostra presidenta, Mar Martínez. Els actors són José Luis Mata, Josep Maria Querol, Noa Roda, David Martínez, Patri Lluc, Maite Gilabert i Patri Troncho. També volem agrair a Olga Lluc la coordinació entre les peces de teatre i la nostra banda. També volem agrair al ja gran veterà en el muntatge de la projecció, José Luis Guzmán, que també tindrà un obsequi de la nostra musa. La nostra musa també rebrà un detallet. Bona nit, gràcies per vindre i els esperem a tots en aquesta mateixa plaça la nit del 23 d'agost, on els oferirem la nostra serenata a Sant Bartomeu amb la nostra directora invitada, Beatriz Fernández. Moltes gràcies i bona nit.